¿Qué tal? Sí? Aquestes aletes són autèntiques. Són rígides, eh? Dos aletades i te'n vas a... Perquè són tan dures que, clar... Dos rems de barca. El que has de tindre és la força per a moure-les, però si les mous... Sí. A mi no m'han fet falta. Però, bueno... Ja, vosaltres sou moderns, tio? Sí. Això és amb color i allò és amb blanc i negre. És que no era la puta vida. No, és que tu ja dices los propios que les vean por flotar al mar. Ah, pues las gafitas también parecen de época, ¿eh? Las gafas tienen 20 años, ¿eh? Ah, por eso. Que las otras, las que llevaba el Manel, son de estas también, de esa época. Será más en blog. Estas me las compré yo cuando tenía 17 18 años, o sea que más de 20 tienen ya. Que no et posis l'armilla. No, ja en tinc prou, tio. Espera, Un poco más rara, No me les trenquis, que n'aguanten molts anys. No vull. No els tiro gaire bé. A veure. Sí, així. No s'esfonsarà si no porta ploms. Ah, sí.